no ho veig. Això estarà? Sí, ja per no? La mare està Bueno, jo crec que són més bons que la classificació d'estats, saps? No sé per què han perdut partits i tal, però en canvi...
estamos donde estamos. Los rostros no sé. El meu no. ¿En qué, Silvia? Jo deia que em sonava aquell. Ha vingut a un cafè. Sí? Ah, mi tio, aquest em sona, ha vingut a fer un cafè. Aquell? A mi em sona més aquest. Bueno, dels dos, però aquell em sona. Té una cara més peculiar, Se me tengo el bastón, tío. ¿Eh? Ahir l'esprint el fèiem per mega, tio. L'esprint ahir el per mega. I ara no? I a la carrera perquè... Vaya tela, es cago, tio. Me cago en l'ou. Ah, el primer, tio. Sí. Puta, de puta mare. El Lucas està lesionat o què? Ah, no ho sé. No ha vingut, no? És veritat. Aquests dies ha vingut als entrenos o no? I jo no em sona veure'l, Això, potser s'ha lesionat. Potser. Arribat, està lesionat en temps, no? Potser et dona que... Això, el seu camp, molt menys, tio. Ja ho sé. Si ho entens,
Val. Perquè a més figura. A vegades que poses el peu. La cascata, una tripla i va. La primera cosa és quan has intentat fer alguna jugada i tal, i una altra cosa és de primera, es veu, no? De casa meva, tio. No era la que cosina, no sé si era Suècia o que les vies del tren passaven pel mig. Ah, no, això no. I diu que havien les vies del tren i saltaven. Va.
peso,
Venga, va, Joel, va. Muy bien. Ahora sí.
los de verde son los de aquí. ¿A quién? Mi nieto. ¿Quién es? Ya. Ah, de Santa Coloma. No sé. Parece que no estaba lesionado, pero me dijo que venía. Puede estar ahí. Está en la banqueta. Gracias. Está allá abajo. Aunque estén lesionados, debe ser el que lleva el chándal. I els que us queden, per sobre o per sota? Ens queden dos que són dels que van per baix i l'últim és a camp del que van per baix. Però bueno, a mi em fa por no perdre cap dels dos davant, saps? Perquè Que els que et baixen aquests. van perdre contra l'últim. Dos partits contra els que hi havia últims en aquell moment. Hòstia, tio.
Tiro en esa distancia, no veía a nadie, lo abrí. Digo, mira, lo van a tirar, ahora tiro así. Sí, está. No crec que facin res. Per què? Ja es va aquí, per ara, hòstia!
Molt bé. Capitán? Capitán? Però, capitán? Mans? Escolta, Pita, quan els toquin, no quan els toquin, Mira, han passat de 0 faltes a 4, amb res. I els altres, les mateixes. Va. Que falta, no sé. ¿Has visto comprado? No, el que passa és que s'han posat a queixar-se i llavors s'han posat a mirar. No, nosaltres se l'ho fem vale? Abans. No, en aquest quart. Nosaltres hem posat 0 i ells 2. Ens hem posat 4 nosaltres i 2 ells. Ja, perquè se saben queixat que no pitaven bé. Perquè no pitaven les faltes bé. Ma falta!
Si tampoc és un engany ja, però no és això tampoc. No et posis a... Sí, però no va ser el tercer pla, em sembla, no? Que ens van enganxar o no sé. Va ser tot el parejar ja. Però vols dir que no va ser el tercer i el quart pla? Podia jugar ja? Haurà fet la roda. No m'he fixat perquè fa molt bé. Vaya temporada, Quants partits han jugat? 5 o 6. Terrible. A veure si pot acabar una miqueta bé. Se li ha queixat o li ha fet algun comentari a l'àrbit? Sí.
Quante va? Anzuela al rebot? Sí, però clar, si volem... Aquí no hi ha rebot. El Joel es posa el rebot i vamos. Lo de molts anys i que jo vaig anar al pic torneig de València. Falta! Tio, davant dels teus ulls! Oh! Llàstima. Llàstima, va. Sí, No? També és veritat que va jugar tot un any allà fora i no... Sí, també potser el tipus de terra. No toca taro.
Molt bé, Joel. Però per què? Si ja estava fora. Però si ja estava fora la pilota. No? Mira, Capicúa. Capicúa. Es la cuarta, ¿no? No la enseña, no la enseña. Es que es la cuarta. Ell i el Nil em sembla que em porten quatre. Collons. Potser que deixeu jugar una mica. No, el Joel és l'únic que porta quatre. Molt bé.
Joel. Joel. Venga, Dani. Tranquilo. Això no es pot provar. Això no es pot provar. Ja, però no sé de què és possible. Aquí no pot participar.
Secondo anche. Ya ni Però si te'n deu portar unes quantes ja. Quatre. Yo con el pantalón, ya.
55도는 Molto